Bones tardes a totes i a tots. Un plaer tenir-vos a totes aquí i a l'altra banda de la pantalla. Per nosaltres és un plaer molt gran avui aquí, dia 4 de febrer, iniciar amb aquesta presentació d'aquest llibre el que és el nostre cicle Inca te memori. L'inaugurem avui amb aquesta presentació d'en Guillem Morro, del seu llibre, el teniu aquí, Les revoltes populars de Mallorca, que per nosaltres és un plaer tenir-te aquí, Guillem, que ara te presentarà també Antoni Rodríguez. Jo només vos vull dir que ja sabem tots i totes quina situació estem vivint actualment, però nosaltres des de l'àrea de cultura no volíem renunciar de cap de les maneres a poder tenir activitat cultural i sobretot poder tenir el nostre cicle Inca te memori i que celebrem cada any en el mes de febrer. I que, com ja he dit, donem iniciació amb aquesta presentació del llibre. És cert que hem de recórrer en els formats virtuals, però allò important és seguir fent activitat i vull deixar molt clar que totes les activitats que vulguem a dia d'avui fer de format virtual, una mica més endavant les podrem recuperar, per suposat, de manera presencial també, perquè al final el que volem és veure-nos les cares, tocar-nos i estar aquí presencialment. Per tant, tinguem en compte que avui iniciem amb aquesta activitat 3 anys de commemoració dels agermanats i de la germania. I això ben aviat, dia 7 a les 12 del matí, també ho demostrarem en la nostra adhesió a la lectura del manifest de la Comissió 500 de les Germanies. En aquest sentit, dir-vos que avui només és la primera activitat de moltes que seguiran en aquesta commemoració i que seguiran al llarg dels 3 anys, que són els 3 anys que varen durar les Germanies. Res més, només donar-vos la benvinguda i ja vull donar pas a les dues persones, a els dos protagonistes d'aquesta presentació, que són, per un costat, Antoni Rodríguez, company, amic, exregidor de Cultura i qui és molt important que avui estigui aquí perquè ell mateix acaba de publicar el seu llibre envoltant a una figura molt important i que reivindica ell sempre, que és en Pau Casasnovas, dins el seu llibre sobre les Germanies, Pac i Déu. I Antoni Rodríguez, com a membre de la Comissió Germanies 500, presentarà el vertader protagonista del dia d'avui, que és l'autor d'aquest llibre, com ja vos he mostrat, Les revoltes populars de Mallorca, i que és en Guillem Morro, historiador mallorquí, llicenciat en Belles Arts i tot un expert en història, sobretot en la baixa edat mitjana, qui ens contarà avui, per primera vegada al llarg d'aquests 3 anys que vindran a Inca, tot allò que necessitam saber i fer conèixer a la nostra societat sobre els agermanats i sobre la germania. Moltes gràcies i benvinguts i benvingudes. Bones tardes. Avui anem a presentar el llibre Les revoltes populars de Mallorca, el conflicte de 1391, l'alçament forà de 1450, la Germania de 1521 a 1523 d'en Guillem Morro Vell. En Guillem, porrerenc, nascut el 1947, és historiador llicenciat en Belles Arts per la Universitat de Barcelona, en Filosofia i Lletres per la Universitat de les Illes Balears i doctor en Història per la Universitat de Barcelona. Professionalment vinculat a la investigació, la docència i l'escriptura, la seva especialitat és la baixa edat mitjana. Des de l'any 1989 participà en el Congressos d'Història de la Corona d'Aragó, des del 2003 en el Congressos d'Història Marítima de Catalunya. Va participar l'any 2000 a la Diada de Mallorca, a la sala del Plen del Consell Insular, amb una conferència, i també en la primera edició de les Jornades d'Estudi Local de Manacor, Cultura i Territori. Col·laborà fent conferència del Club Diari de Mallorca en la Comissió Cívica del Tricentenari 1715-2015. També a la Casa de la Vila de Petra i Marratxí, amb en Pere Morell, en Tomeu Mestre i n'Oriol Junqueras, participar en el documental La Resistència, realitzat per Pere Sánchez. Ha guanyat el 3è Premi d'Investigació del Port de Tarragona, el 5è Premi de Recerca del Museu Marítim Josep Ricart i Giral, el Premi Pere Joan Llebrés en el Premi de Maig a Inca, el 2013,
Ha publicat molts articles d'investigació i també de divulgació històrica. La seva obra està formada per una dotzena de títols, dels quals avui en destacam: Mallorca a mitjans del segle XV, El sindicat i l'alçament forà, editat en 1997, L'alçament forà al 98, La glòria dels vençuts el 2015, La diabòlica secta colombina, biografia novel·lada de Joan Colom, líder de la Germania, o aquest darrer, editat per Lleonard Montaner, Les revoltes populars a Mallorca. Segons ens indica el mateix autor, l'historiador i arxiver Josep Maria Quadrado, en el pròleg de la seva obra més primerenca, dedicat a les conclusions socials del Mallorca baix medieval, forenses y ciudadanos, historia de las disensiones civiles en el Reino de Mallorca, 1847, el lamentava de no haver fet un estudi comparat i amb prou detall que englobés les tres revoltes que més incidiren en la vida de la societat mallorquina d'aquell període. La revolta del 1391, l'alçament forà de 1450 i la Germania de 1521. Ara, 175 anys més tard, i quan fa 500 anys de l'inici de les Germanies, un autor com en Guillem ens presenta un estudi fonamentat en la recerca arxivística i la bibliografia especialitzada que inclou els moviments esmentats. El propòsit no és altre que explicar els fets i les circumstàncies que conduïren a l'explosió del malcontentament popular que originà dites revoltes. Tot per tal de donar a conèixer, en tota l'aproximació que l'estudi ens ha permès, la gènesi d'uns esdeveniments que hagueren de viure els nostres avantpassats. De l'obra ens parlarà ara en Guillem. D'ell, però vull dir, a part de la introducció que ja hem fet, que és membre integrant de la Comissió dels 500 anys de Germanies, una entitat que està formada per personalitats del món acadèmic, enteses en la matèria i associacions diverses que des de l'any passat estan preparant els actes que entorn a la Germania tenen lloc des de fa dies i que hauran de durar els propers 2 anys. Com en què, vull destacar el paper d'en Pau Casanovas, fill il·lustre d'Inca, i que durant aquell període en la nostra història va tenir un paper importantíssim, morint a Valladolid quan allà hi anà com a ambaixador per intentar negociar la resolució del problema amb el rei Carles I. Aquest, tot i el paper d'ambaixador d'en Casanovas, el va fer penjar. Vull esmenar en especial la moció que s'ha presentat al municipi de Mallorca per tal de retre honor a aquell moviment. Una teringa de municipis ja l'han aprovada, entre ells Inca. Una altra de les seves motivacions és fer arribar a tota la població de Mallorca i donar a conèixer una part de la història de Mallorca amagada durant molts anys, organitzant una sèrie d'actes que tindran el seu inici aquest dia 7, data en què es compliran els 500 anys d'un dels episodis més rellevants en la història de Mallorca, la Germania, i que s'aniran duent a terme durant els propers 3 anys, que ja hem dit, i elaborant un manifest on es parla de 500 anys de revolta, 500 anys de Germania, 1521-2021, i en el qual es convida tota la ciutadania i a les institucions de Mallorca a afegir-se a aquesta crida i a compartir tots els esdeveniments que es faran durant aquest proper 2021 en memòria dels nostres avantpassats. Moltes gràcies per la vostra atenció i guiem en valor el teu torn. Moltes gràcies, Toni. Bones tardes a tots. Repeteix, gràcies per aquesta excel·lent introducció que has fet. Nosaltres parlarem a través també d'imatges, acompanyats d'imatges, i tal vegada pugui sorprendre una miqueta que algunes imatges se remuntin segles abans de la Germania. Però també el que tractarem és de fer veure que hi ha tot un recorregut que explica tant socialment com econòmicament aquest esclafit i que té un precedents. La primera imatge que podeu veure és el rei Jaume II, primer rei de la corona de Mallorca, mirant com se construeixen les obres del castell Bellver. Evidentment, això no té res a veure amb la Germania, però explicarem en 4 pinzellades la baixada mitjana abans que se produís aquest esdeveniment.
Bé, hem de tenir en compte que els primers segles de la història del Regne de Mallorca, creat per Jaume I, foren uns segles d'un cert dinamisme econòmic, gràcies a que bona part de la classe empresarial mallorquina destinava els seus cabals a la inversió en el comerç marítim, que era una font de riquesa. Els jurats d'aquell temps solien dir que el comerç marítim era la nineta dels ulls del regne. En aquesta imatge teniu una galera, que és la galera Santa Maria de Mallorca, de mitjan segle XIV. Aquesta galera se podria reconstruir perfectament perquè el seu inventari complet i detallat se troba a la Biblioteca Nacional de Catalunya. Faltaria recursos econòmics i passió per la nostra pròpia història. Bé, amb això què volen dir? Volen dir que hi ha un moment que les classes aquestes empresarials d'Antuvi decideixen invertir els seus cabals per evitar riscos en títols de deute pública. Això, aquesta imatge que teniu aquí és el rei Sanç I de Mallorca i el veiem amb una coca, un vaixell mercant molt conegut, un vaixell arrodonit, panxut, i els reis de Mallorca tenien la seva pròpia flota i el veiem aquí arribant al port de Mallorca. Aquí ja tenim la primera imatge de la confrontació que es va produir l'any 1391. Per què es va produir aquesta commoció? A partir de mitjan segle XIV, després de la guerra de Castella contra la corona d'Aragó, que va obligar els territoris que conformaven aquesta antiga corona a aportar molt de recursos, els jurats de la ciutat i reina se van acostumar en el còmode expedient d'emetre censals. Què eren els censals? Els censals eren títols de deute pública i molts d'inversors a poc anaren abandonant el comerç marítim perquè el comerç marítim tenia molt de riscos, pirateria, mala arribada de les mercancies, problemes de molt de risc. Però, clar, comprar títol de deute no en tenia cap de risc perquè invertien en censals i aquests censals se pagaven cada any i se pagaven aproximadament entre el 8 i el 10% en el segle XIV i en el XV entre el 6 i el 8%. Per tant, era una font molt còmoda d'obtenir uns recursos i així moltes de les classes estamentals més altes, cavallers, nobles, gentilhomes, homes d'honor, homes de béns, etc., s'acostumaren a invertir els seus doblers amb aquests títols. Però, clar, aquí hi havia un problema, començava un problema greu que afectaria tota la trajectòria de més de 130 anys fins a arribar a la hegemonia. I quin era aquest problema? Que els inversors, necessàriament, havien de saber quins impostos se creaven o s'incrementaven per estar segurs que ells cobrarien cada any les seves pensions. I, per tant, la part autonòmica del regne, que era configurada per 6 jurats de ciutat i reina i el Consell General, perquè no oblidem que la reina de Mallorca tenia dues administracions d'ençà de la conquesta. L'administració reial, que era representada fonamentalment pel procurador reial, i l'administració, que diríem, autònoma. Per tant, el que passava és que l'any 1390, per exemple, el volum de pensions superava en més del 93% els bombers que entraven via ingressos anualment a través de les contribucions municipals. Quedava pràcticament res per atendre les necessitats d'obres públiques, de defensa, etc. També hi havia un altre problema que també afecta aquests 130 anys de què he parlat abans, la gran corrupció que hi havia a l'administració pública. Pot sorprendre. Aquells que pensen que la Mallorca baix medieval era una Mallorca idíl·lica van ben errat de comptes, dit en respecte, no? Perquè va ser una Mallorca que no tenia res a veure amb la Mallorca aquesta que en Santiago Rossinyol, allà en el segle XIX, a principis del XX, mos va endossar de la Isla de la Palma. Per tant, en vistes que totes les pragmàtiques reals, els decrets dels monarques, en el final no solventaven res. I no solventaven res, i és lògic que no solventassin res, perquè la mateixa estructura del sistema explica per què els reis, i no ho dic perquè jo sigui... Bé, jo som antimonàrquic, però ara jo en aquesta explicació no vull que ningú pensi que estic afectat per això, el que dic.
Per tant, els reis realment mai aplicaren justícia. Ni se va aplicar el 1391, ni se va aplicar el 1450, i molt manco el 1523, a l'emperador. Què era el que feien els reis? Els reis sempre estaven més aviat coalitzats en l'estructura estamental alta de regne, perquè això els era de més profit. Els reis, per exemple, quan tenien necessitat de vaixells o de diners, eren les classes poderoses de ciutat, i algunes de la part forana, no tantes, qui aportaven aquests recursos. Per tant, hi havia una intente no escrita, un pacte tàcit no escrit entre el monarca i aquestes classes. Això ho dic d'una manera un poc breu i resumida, però a mi el que m'interessa ara és utilitzar el llenguatge que la gent me pugui entendre, la gent, sobretot, que no ha tingut accés a la facultat o a alguns estudis dit en respecte, no? Per tant, què feien els reis? Els reis el que feien era aplicar el perdó real. I què era el perdó real? El perdó real era una eina que utilitzaven els monarques que els venia molt de profit, perquè quan s'havia produït, com per exemple el cas de la revolta de 1391, que va implicar en aquell temps, estan parlant de fa bastant d'anys, no?, la supressió de les contribucions bàsiques, el que diríem avui impostos de supervivència, com la molitja o molta del blat, el quint del vi, la cissa de les carns, el celler de les robes, etc., que el que deien en aquell temps el poble menut necessàriament havia de pagar, era realment la font més important d'ingressos que tenia la reina de Mallorca. Hi va haver un parell de salts de la ciutat. Només abans de deixar aquest tema de 1391 m'agradaria incidir en un punt. La historiografia conservadora i d'encuny, diríem, no progressista, que és la que ha dominat fins a ben entrat al segle XX, sempre ha intentat donar una imatge de que aquestes revoltes se produïen perquè l'esperit satànic, el dimoni, en Satanàs, el que sigui, s'apoderava d'una sèrie de personatges que eren els malfactors i això justificava o explicava per què passaven aquestes coses. Però els reis mai entraren en el fons de la qüestió, com avui es fa un judici. En teoria, si se fa una justícia com Déu mana, s'ha d'entrar en el fons de la qüestió i resoldre. Ells mai entraren. Ells se limitaven a agafar els caporals més importants, fer una exhibició de crueltat davant del poble, els arrossegaven pels carrers de ciutat, pels carrers, els documents diuen, els carrers acostumats de ciutat, o sigui que devien ser més o menys els mateixos carrers, fins a arribar a la porta de Sant Antoni, on tenien un cadafal muntat i els pujaven allà, llavors sortia un sentinella amb un pergamí a llegir tots els pecats i fatxories que havia fet el condemnat, ditaven el cap i li feien el cos 4 trossos. I això ho solien fer, segons la gravetat de la revolta, amb una quantitat determinada dels més destacats, diríem, revoltosos. I llavors aplicaven una multa important. Per exemple, en 1391 se va aplicar una multa de 120.000 florins i aquests dobbers eren molt de dobbers, llavors. Bona part anaven a engreixar les arques reials. El perdó real és un tema molt important a tenir en compte, perquè el perdó real era, en definitiva, una manca absoluta de justícia en el poble. I s'ha de dir clarament, i sense embuts, una manca de justícia total. Perquè si durant més de 130 anys se van reproduir aquestes revoltes, és perquè els reis no varen aplicar justícia. Si l'haguessin aplicada, s'haguessin estalviat un bon bany de sang. Això s'ha d'entrar aquí. No només a fer una lectura del que han escrit els conservadors, del que va passar i pam, pam, pam. No, això no és així. Bé, llavors, clar, com que aquesta situació no canviava, el 1450 se produeix el gran alçament forà, que és una mena de guerra civil que dura gairebé 3 anys. I aquí també s'ha trivialitzat un poc el tema, en el sentit que se vol donar a entendre que era forans contra ciutat, i no és exactament així. Eren forans i un sector dels menestrals, que és important tenir en compte per el que vendrà després de Germania, i un sector important dels menestrals que
estaven en disposició d'agafar les armes per resoldre aquest problema. Què passava? Per exemple, l'alçament forà, els que van ser els actors principals de l'alçament forà, realment eren nets dels que havien executat l'alçament de 1391. L'alçament forà, les causes, si fa o no fa, eren pràcticament les mateixes. Se demanava amb insistència, s'havia demanat reiteradíssimes vegades una revisió dels comptes universals de Reina, sabent que hi havia hagut casos de corrupció molt importants. Per exemple, en 1425, que només conec aquesta que se va fer i està documentada a l'arxiu de Reina de Mallorca, se va descobrir que hi havia una malversació de 380.000 lliures d'ençà del contracte sant de 1405 a 1425, durant 20 anys, que en els interessos pujaven gairebé 600.000 lliures. Què significava això? Perquè els qui mos escolta se'n pugui fer una idea. Això significava, més o manco, 5 vegades el pressupost ordinari de Reina, el pressupost anual de Reina. I com s'ho feien aquests caporals de llavors per esquivar aquestes punicions, aquestes penes? El sistema funcionava d'aquesta manera. Hi havia, des de 1391, ja 2 bàndols dominants, el bàndol mallorquí i el bàndol aragonès. Llavors, l'alçament forà, a Call i a Mulaina. Aquests bàndols tenien el seu capitostos a la ciutat i eren gent amb forta influència a la cort del rei, fos a Nàpols o fos a una altra banda. I el que feien era anar a veure el rei i li oferien una quantitat de doblers i li explicaven que Reina necessitava un canvi de regiment, o sigui de govern, perquè les coses anaven malament i d'aquesta manera anirien bé. Els reis, pel que jo he estudiat, fins ara van ser molt assequibles en el suborn, és a dir, a rebre aquesta quantitat de doblers. I per què deia això jo? Perquè vos estava parlant fa un moment d'aquesta malversació tan grossa. Com s'ho van fer per no pagar? Si se publicava la sentència, els censilistes, deutors i malversadors haurien d'abonar aquests doblers a la Universitat de Mallorca. Com se va esquivar? En Pelaiunis, un dels capitostos dels bàndols, va anar a la cort del rei, va aconseguir del rei el canvi de regiment, que va passar de flegmàtica a franquesa, i en el canvi de regiment el que feien era col·locar dins el si, o la seu del Consell General, els consellers afins al seu partit. Per tant, eren consellers, en certa manera, domesticats. I d'aquesta manera s'evitava publicar la sentència. I d'aquesta manera s'evitava que la corrupció seguís. S'evitava no, se permetia que la corrupció seguís. El sistema operava, si fa no fa, d'aquesta manera. Per tant, això explica que els forans, en un moment determinat, ajudats per alguns col·lectius menestrals, envaïssin la ciutat com a seu del poder. Això s'ha interpretat d'aquesta manera, la ciutat com a seu del poder. Des cap de 3 anys, el rei Alfons el Magnànim va enviar un exèrcit mercenari comandat per virrei de Cerdanya, Francesc d'Erill, i a de vora Inca, precisament, hi va haver la batalla definitiva que va derrotar els forans. I ara a mi, perdoneu, m'agradaria recordar una cosa. Allà, pels anys 1994-95, quan jo acabava la meva tesi, havia llegit uns documents que deien, parlaven del vinyet d'Inca i que en Francesc d'Erill, quan va atacar els forans aquí, de vora Inca, ho va fer en un camí que en va cap a Sencelles. I jo, en aquell temps, vaig anar i vaig trobar un home molt major i vaig anar a investigar una miqueta. I em va dir, sí, em va contar, a mi em van dir que una vegada aquí va haver una guerra, no sé què, no sé quants. I jo a la meva tesi vaig fer un dibuix d'aquest camí i vaig posar camí de la batalla. I ara, avui en dia, encara hi ha el camí de la batalla aquí. No? Bé, com va acabar això, l'alçament forà va acabar amb la brutal multa de 150.000 lliures. El rei Alfons el Magnànim va demostrar que era un clàssic monarca que es deixava dur per sobor. Hi ha una prova ben clara, i és que després del primer setge que van fer els forans contra la ciutat, els ciutadans i els privilegiats demanaren al rei permís per posar una multa de 50.000 florins. I el rei va dir que sí, els forans, va dir que sí, amb una condició,
que una tercera part d'aquesta multa anés a les seves arques. Per tant, per molt que vulguin dir alguns autors, com el senyor Santamaria i altres, que volen esculpar el que no és esculpable de cap manera, el rei el que mirava era pel seu profit. I així va ser. Enviar aquest exèrcit, la multa de 150.000 lliures va acabar d'ensorrar la malmenada economia forana, de manera que un any abans que el rei Ferran el Catòlic dités aquella famosa sentència, i ara entrem en la Germania, que tothom havia de pagar d'acord amb els béns allà on els tenia, etc., un any abans encara tenim a l'Arxiu de Reina de Mallorca un plec de processos, gairebé de tots els pobles, que demostren el gran transvasament que hi va haver de possessions i de terres en mans d'amfiteutes que les tenien en ús de fruit i van passar als senyors que llavors els cultivaven ells. Els senyors van veure que els era més rentable comprar esclaus i cultivar ells mateixos les seves terres i en qualsevol pretest desposseïen l'amfiteuta. Bé, el pretest era justificatori, que no havia pagat puntualment els censals que arribaven a aquesta terra, etc. Aquests processos són molt interessants perquè contradiuen qualsevol tesis que afirmi que la política d'Alfonso Magnànim va ser equànime i va ser justa, sinó tot el contrari. Bé, i com vos he dit fa un moment, aquí tenim una imatge que és la gavella de la Sal. Bé, veureu que aquesta imatge és com una casa pagesa, com una barraqueta de roter, i hi ha dues botes plenes de sal. El tema de la sal, la gavella de la sal, coetjava ben bé encara durant la Germania, però durant el cement forà fou un dels temes que més va encoratjar els forans a alçar-se en armes. Per què? Perquè la gavella de la sal, creada el 1425, era una manera que tenia la universitat i les autoritats locals de regne de captar recursos, perquè obligaven a cada vila o parròquia a comprar una determinada quantitat de sal, tant si l'havien de menester com si no l'havien de menester, mentre que a ciutat això no passava. D'aquesta manera, això es convertia en un greuge comparatiu que, malgrat totes les lluites i disputes, perquè hi ha dos o tres processos molt interessants a l'Arxiu de Reina de Mallorca, damunt d'aquest tema no se va resoldre. A la imatge veig dues botes plenes de sal i en aquell temps, llegit en els documents de l'època, resen que molts de pagesos no tenien pa per menjar, però tenien les botes plenes de sal que seva. Aquesta imatge que segueix és Ferran el Catòlic, rei de la Corona d'Aragó, de 1479 a 1516. Bé, Ferran el Catòlic seria l'únic que jo personalment, és una opinió personal, exoneraria un poc d'aquesta culpabilitat que hi ha dels altres monarques. Ferran el Catòlic s'ha mostrat l'únic rei que s'ha mostrat un poc receptiu en el fons de la qüestió dels problemes que enfrontaven un col·lectiu amb els altres. I per això, l'any 1499, va dictar la famosa Pragmàtica de Granada, per la qual suspenia per 10 anys el privilegi de franquesa de tributs en els militars i en els eclesiàstics, perquè llavors no pagaven tributs aquests. Se suspenien per 10 anys i també aplicava un descompte d'un 20% a les pensions censals que rebien els censalistes i amb aquesta política s'havia d'arribar cada any a rebaixar en 8.000 lliures el deute de Reina de Mallorca, però aquesta sentència en escoltar la Germania estava pràcticament per dur-se a terme. Però la més important, que és el 1512, i jo he fet al·lusió ara fa un moment, quan he parlat del travessament de propietats foranes a mans ciutadanes de 1511, era la següent, i és que un dels greuges importants també de la part forana era que els ciutadans no pagaven per les possessions que tenien a la part forana i argumentaven que ja pagaven a ciutat. Però, clar, el tema, perquè se me pugui entendre més bé, és el següent. Des del rei Àngel I, que hem mostrat una imatge fa una estona d'ell, el 1315 va crear el sindicat de la part forana i també es va determinar que les càrregues universals de Reina de Mallorca, la ciutat pagaria 2/3 i la part forana 1/3, perquè així se va estimar en aquell temps, l'any 1315,
que aquest era el valor conjunt de cada part. Però què passava? Passava que si molts que tenien propietats a la part forana se feien ciutadans i no pagaven, la part forana seguia portant aquest terç, i per tant aquest terç s'havia d'omplir també d'aquells que no pagaven per lo que tenien dins la part forana. I aquest era un greuge molt important. Bé, el rei Ferran el Catòlic va dictar una famosa sentència que en Joan Colom va intentar aplicar, a través de la qual deia literalment que cada qual pagui pels béns que té on s'avui els tingui. Però aquesta sentència, dictada l'any 1612, en escoltar la Germania, l'any 1621 no s'havia aplicat. I ara entrava a la Germania, però jo m'agradaria també, no m'ho voldria allargar massa, jo no sé, no me controlo els temps, però quan esclata la Germania s'ha explicat historiogràficament, fins, com he dit, al segle XX, com una cosa anòmala, com si hi hagués hagut un diluvi, que és una cosa normal, com si fos un moviment aïllat de tots uns precedents. I no, això és una explicació convencional que només interessa a la part conservadora que no vol que les idees que programen els germanats avui en dia, ben vigents, puguin molestar o fan nosa a certes ideologies que encara avui són ben vigents aquí, no? Per tant, els menestrals se van alçar el 7 de febrer de 1521, però jo m'agradaria només un minut estendre'm en què no era la primera vegada, perquè ja durant l'alçament forat, quan va esclatar l'alçament forat l'any 1450 i els forans van assetjar la ciutat, casualment el bisbe d'Urgell se trobava a la ciutat i va escriure el bisbe d'Urgell en el Consell de Barcelona tot horroritzat, dient que, ara no ho tenc a la mà llegir, però més manco venia a dir, jo vaig temer que la ciutat parís en un jorn, perquè els menestrals i els forans començaven a triquetejar, no sé exactament què vol dir, però s'entén, en les ballestes. Per tant, hi havia uns desitjos ja de forans i menestrals posar-se d'acord per tombar aquest sistema o canviar-lo. El rei Alfons el Magnànim va demostrar ser un polític molt hàbil perquè quan els menestrals enviaren un ambaixador a Nàpols va concedir de paraula gairebé el 90% del que demanaven. Fins i tot retirar impostos com aquests essencials que he dit fa un moment. Curiosament, el memorial de greuges dels forans era pràcticament idèntic en els de menestrals, però en els forans no els havia concedit. Per què va fer això el Magnànim? Perquè se'n va donar compte que si els menestrals s'ajuntaven amb els forans, la ciutat de Mallorca estava perduda, ciutat i reina, que aquí hi hauria un canvi brutal, no? Tinguem en compte que, per exemple, hi ha documents, jo em vaig incloure alguns a la meva tesi, que respecte al alçament, els jurats denuncien que els forans viuen en comuna, curiós, viuen en comuna, no respecten els oficials reials i no paguen els impostos bàsics. Per tant, tot això, si filam una miqueta prim, mos du a pensar que aquella gent tenia una idea bastant clara dels drets i sobirania que tenien les persones. És per aquí que hem de filar, perquè tot això no ha estat escrit. La història només l'han escrita els guanyadors, com tots sabem, no? Bé, doncs, malgrat aquesta jugada estratègica del rei Alfons el Magnànim, en Pere Mascaró, un dels menestrals paraires més audaços, va arribar a un acord amb Simó Ballester per obrir les portes de ciutat i que poguessin entrar. Això va ser avortat a causa d'una sèrie de traïdors i ara ja no entrarem en aquest tema. Només dic que a la famosa batalla d'Inca, en el vinyet d'Inca que he fet al·lusió fa un moment, qui va dirigir aquesta guerra va ser el paraire Pere Mascaró, perquè en Simó Ballester feia un mes que s'havia embarcat a Nàpols amb una galera que havien construït els forans al port de Pollença. Bé, tot això m'ho diu que en Pere Mascaró va ser esquarterat, etc. M'ho diu que aquest record havia de romandre ben viu dins els fills i dins els nets d'aquests caporals, perquè pensem que des de 1453-4, que mor en Pere Mascaró, a 1621, passen 67 o 68 anys. Per tant,
encara que potser no existia premsa ni coses d'aquestes, però la tradició oral existia i era ben viva. I en arribar al 1621, jo el que crec és que la Germania Valenciana va, a un moment determinat, plantejar seriosament en el mestral de ciutat si era el moment de desfer-se de tot aquest estat de coses. Però la Germania Valenciana cal tenir en compte una cosa, i és que el menestral de Ciutat de Mallorca ingenuament pensaven que si l'emperador havia consentit, en principi, la Germania Valenciana, ells també el concediria. Però és que a València el que havia passat era que un episodi de pesta havia fet que cavallers, homes de béns, homes d'honor, privilegiats, etc., tots aquells que per raó de ser privilegis i la seva posició havien de defensar la reina de València, havien desaparegut, havien fuit, i els únics que ho havien fet era el poble de València. I per tant l'emperador també, des d'un punt de vista tàctic o estratègic, se'n va donar compte que en aquells moments no podia anatemitzar aquells que havien defensat aquella ciutat. Però clar, tot una que la cosa se va anar un poc regularitzant, la Germania Valenciana va ser, bé, tots coneixen la història, més o menys, va ser combatuda com la mallorquina. I bé, per tant, jo venc a dir això perquè jo estic convençut que la Germania a Mallorca, si no hagués existit la valenciana, més prest o més tard s'hagués produït, perquè la situació era la mateixa. Res no havia canviat d'ençà de 130 anys llargs. Els reis i els monarques, d'un signe o de l'altre, res no havien fet per millorar la sort del poble. I això és comprensible perquè l'esquema social que se tenia en aquell temps l'explica molt bé un jurat que era un tal mossèn Pax l'any 1472. I donaré aquest exemple perquè se vegi la idea que tenien. Deia que el cap, o sigui, assimilava l'esquema social a l'anatomia humana. El cap era el príncep o el rei. Les espatlles eren els cavallers, nobles, homes d'honor, etc. Els torns eren els mercaders i ciutadans, i les cuixes, les cames i els peus, els forans i menestrals, i diu que aquests han de sostenir el cos. Per tant, és ben clar això, no? Però clar, de la mateixa manera que les classes riques i poderoses creaven els seus déus, els forans i revoltosos també creaven els seus déus. Perquè, per exemple, en Simó Ballester, quan va dirigir la primera carta al conseller de Barcelona, l'alçament forà, diu que per dret i justícia tothom ha de tenir, que per dret divinal tothom ha de tenir el que li pertany per dret i justícia. Per tant, aquí també jugam amb els déus, cada qual crea un déu a la imatge dels seus interessos. Bé, com sabem, un jurat, en Serralta, Agustí Serralta, segons Quadrado, va denunciar unes reunions nocturnes que se tenien segurament a casa del que seria el primer instalador del bé comú, en Joan Crespí, i el governador Miquel de Gurrea va fer empresonar el 6 de febrer de 1521 7 menestrals. Entre aquests s'hi comptaven els dos que serien els màxims dirigents de la Germania, que eren Joan Crespí i en Joan Colom. Bé, jo ara, més que detallar el tema dels fets, que és conegut i se pot mirar qualsevol llibre que tracti la Germania, que en definitiva, d'una manera o de l'altra, narrar detalls és un poc reproduir el que ja s'ha escrit. Dic que els agermanats el que pretenien era crear un govern progressiu i una estructura social que ja arrencava dels temps de Nancy Turmeda, de 100 anys abans, quan diu Nancy Turmeda que d'aquí avant no ha d'haver ni ducs, ni marquesos, ni senyors, ni res, que els pobles s'han de governar segons la justícia,
tal com ho fan les senyories de Venècia i de Gènova. Bé, aquest pensament ja era subjacent dins els revoltats forans i dins els germanats també. I els germanats el que pretenien, fonamentalment, era reduir el deute públic. El deute públic, pensem que entendre els germanats també, i això s'ha de dir clarament, que està documentat que hi havia un frau d'unes 20.000 lliures anuals. És a dir, els tendres germanats, el pressupost de reina, via contribucions municipals, talles, etc., pujava unes 62.000 lliures i realment només se n'ingressaven unes 42.000. Seguia el frau i jo ara soc un poc reiteratiu, ho sé, però ho tornaré a dir. Res no s'havia modificat en la política real durant 130 anys. Res, tot seguia igual. Perquè és una conclusió òbvia. El que feien els monarques era possibilitar que el mal govern continués, que la corrupció continués, perquè el que feien, en definitiva, era un esquerment brutal i retornar les coses a l'estat en què havien estat abans. Per tant, com deia, ja coneixem les dades, els menestrals enfurismats van obligar a Miguel de Gurrea a treure els 7 empresonats. Hi ha una primera fase que és que en Joan Crespí, com a capità, se'l commuta com a instal·lador del bé comú. Hi ha que dir una cosa, instal·lador del bé comú no és una novetat, l'any 1621. L'any 1507, el rei Ferran el Catòlic, que n'hem parlat, ja havia creat aquesta figura. No diu del bé comú, diu instal·lador, perquè degut a tota aquesta situació tan complicada a la part forana, de la qual ja he parlat, les execucions, els embancaments, etc., estaven a l'ordre del dia. En Joan Crespí va iniciar la política que va caracteritzar els germanats, que era l'equitació, o reducció del deute públic, que ells deien santa equitació. Hi havia qualque germà que deia que des de Jesucrist ningú havia fet alguna cosa tan important com el que feien ells. I durant la Germania hi ha tota una sèrie de profetes, sermonadors, en els expedients d'en Quadrado, que va transcriure en Quadrado sobre els càstigs i punicions i multes que han d'imposar els vençuts. Surten molt de sermonadors. En matadors, utilitzen aquests vocables, no? Matadors i sermonadors. Era tan important el que estava passant a Mallorca que molts se creien que això era la vinguda de l'anticrist i que, per tant, això inspirava a molts que tenien ínfules de profeta i sortien pels carrers amb llibres i tal, i la gent feien rotllos i tot això, no? Bé, en Joan Crespí va iniciar aquesta tasca, va intentar fer-ho a través de la legalitat, però tanmateix Miguel de Gurrea va demostrar que actuava en traïdoria, perquè va fer copiar d'amagat i en secret els processos que havia fet en els menestrals per contar el Jordi Botí els dugués a Barcelona i de Barcelona pogués anar al rei. I a més, jo recentment, quan jo vaig fer la meva tesina de llicenciatura, fa molts anys, i la vaig repassar l'altre dia, me'n vaig donar compte que jo tinc una carta completa, en els meus documents, de l'emperador, quan des de Worms, el 30 de març de 1121, se dirigeix a la part forana. I queda clar, perquè ell diu, perquè ell escriu en castellà, mos ha fet saber el virrei, el nostre car virrei tal, els menestrals d'aquesta ciutat, tal. Per tant, si el virrei ja havia escrit a l'emperador, vol dir que d'amagat, i segurament ho va fer quan va donar els processos a en Jordi Botí perquè l'emperador sabés el que eren aquests menestrals i per ja situar la cosa a punt de posar-los fora de la legalitat, i els mateixos germanats ho diuen en els documents, el virrei no fa justícia. El virrei impedeix, entorpeix l'acció de la justícia. Se van anar redimint alguns censals, per exemple, crec que era per abril, que s'havien redimit 22.000 lliures de la gavella de la sal, que n'hem parlat, ja no insistiré més. Però davant l'oposició granítica
dels sectors, diríem, més allarats, més rics, que en cap moment varen concedir ni un mil·límetre a la negociació, i el governador estava amb ells. A poc, la Germania va adoptar postures més violentes, i el 29 de juliol de 1621 els assaltaren el Castellbellver i passaren per les armes tots els que hi havia de dins. Però, clar, llavors ja era una situació que l'han d'entendre exactament dins del seu context. S'adonen que de l'emperador, que ja ha escrit una carta dia 30 de març, dient que totes les reformes innovades per la Germania siguin anul·lades i que se torni a l'estat anterior a la Germania, i a més anuncia càstigs exemplars que perduraran dins la memòria col·lectiva de la gent, només hi havia dues opcions, o arribar fins al final o rendir-se. I si se rendien, què passava? Si se rendien, passava que tanmateix l'experiència demostrava en les dues revoltes anteriors que els càstigs serien, si fa no fa, més o menys els mateixos. I les sancions també. En Joan Crespí va ser foragitat del seu càrrec per setembre de 1621. En Quadrado diu que això va ser perquè el germà d'en Joan Colom, en Francesc Colom, el va assassinar en companyia d'un altre, però això mai han vist el document aquest, i l'han cercat. No ha estat mai corroborat. Per això, els investigadors un poc més, diríem, imparcials, diuen al parecer, en es pareixer, perquè mai han trobat el document que mos ho confirmin, això. Bé, siga com siga, en Joan Crespí va morir a la Torre de l'Àngel, que era el lloc on tenien empresonats els líders polítics. I aquí també farem un altre incís. A la Baixa de Mitjana, a Mallorca, havia dues classes de reus. Els malfactors comuns, que els solien penjar, però els que iniciaven o incitaven una revolta els solien esquarterar. Era un honor un poc aberrant, si voleu, però aquest honor també hi era a la Segona Guerra Mundial. Si veieu els documentals, veureu que hi ha generals nazis que en els processos de Nuremberg demanen no ser penjats, sinó afusellats. Bé, i aquesta mentalitat és el que ja hi era en aquell temps. En Joanot Colom va agafar les regnes i en Joanot Colom va iniciar una política més expeditiva de cara a la reducció de la deuta pública. I en Joanot Colom va anul·lar d'una plomada tots aquests impostos de primera necessitat que he fet al·lusió abans. Aquests impostos ja s'havien anul·lat durant l'alçament forà i ja s'havien anul·lat l'any 1391. Bé, jo he dit que no entraria en detalls perquè això se pot llegir, hi ha moltes obres escrites de Montse Germania. El rei, aquí van trobar amb un inconvenient molt gran els germanats que va ser en la posició d'Alcúdia. Alcúdia, per ser una ciutat emmurallada, l'única que hi havia després de la ciutat de Mallorca, allà va ser un refugi de cavallers, gentilhomes, nobles, etc. I els germanats l'atacaren per novembre de 1621 diverses vegades i el que exigien era que acceptessin la Santa Quitació, que ja m'ha explicat el que era. Però el parany de jurats i de les autoritats d'Alcúdia era el següent. Ells deien que acceptarien la Santa Quitació sempre i quan no lesionés els manaments del rei. Però com que el rei havia dit que tot el que havien innovat els germanats s'anul·lava i que se tornés a l'estat d'abans, era com qui dir que no acceptaven la Santa Quitació. Però eren més fins i potser més diplomàtics. Els estats d'Alcúdia van fracassar. Els germanats no van aconseguir retre la ciutat d'Alcúdia. Aviat l'emperador va escriure als alcudians anunciant-los que trametia una flota, una esquadra militar. Aquesta esquadra va arribar a la ciutat de Mallorca. Van intentar un parell de parlaments, Juan de Velasco, que és qui dirigia aquesta esquadra, amb les autoritats d'allà, però els germanats o els seus dirigents no podien acceptar de cap manera
que en aquestes negociacions hi intervingués a Miguel de Gurrea. Miguel de Gurrea era un personatge molt odiat pels germanats. Això vol dir que les seves raons devien tenir. Llavors l'esquadra es va dirigir a Alcúdia i des d'Alcúdia va començar la reducció de la Germania. I va començar per Pollença, amb un episodi molt dolorós, molt sagnant i dolorós, que era la quema que varen fer de l'església de Pollença amb unes 200 persones, entre dones i nens, que s'havien refugiat allà. Això suposava transgredir unes lleis consuetudinàries que sempre s'havien respectat. Per què? Els van respectar els germanats. És a dir, a veure, quan una persona se refugiava a un lloc sagrat, ningú, en què fos un malfactor, o el que siga, per aquesta costum antiga, no podien ser atacats entrant dins d'aquest lloc sagrat amb violència. Bé, aquest episodi tan trist i dolorós, que se coneix a Pollença com el dia de la destrossa, van seguir les altres viles i hi va haver dos intents per part de l'exèrcit germanat d'aturar l'ofensiva imperial contra la ciutat. Un va ser a principis de novembre i l'altre a final del mateix mes. Un va ser a la Marjal, on van morir uns 1.000 germanats, a la Pobla, i més tard en Joan Colom, que dirigia aquest exèrcit germanat, ho va intentar una altra vegada, en el Rafal Garcés, que és per aquí, per aquests indrets d'aquí dintre, i va constituir la completa derrota dels germanats. Ja no els quedava més alternativa que ficar-se dins ciutat, i llavors l'exèrcit imperial se va acantonar allà en el monestir del Real, i des cap de 2 mesos llargs de no tenir feina, de no tenir pa o tenir poc pa, la pesta va començar a assotar la gent que estava a dins la ciutat i va haver d'acabar capitulant. Ha de dir també que l'emperador no va acceptar les capitulacions plantejades pels ambaixadors dels germanats. Ciutat va capitular el 7 de març de 1521. Molts de presoners, entre ells Joan Colom, foren tancats dins el castell de Bellver, fins que ha arribat la sentència definitiva. I el 7 de juny li va tocar en el líder de la revolta, en Joan Colom. La sentència i l'execució posa el pèl de punta perquè demostra la barbàrie d'aquells gens. Però, quan dic barbàrie, hauríem de dir en lletres majúscules, perquè se li diu que ha de ser arrossegat per la ciutat i mentre és arrossegat, dins un carro, dos botxins, amb unes tenalles, li han d'anar traient un trosset de carn en viu, però procurant que no mori, fins a arribar a la Porta de Sant Antoni. Allà, encara en vida, per imaginar el suplici tan brutal, l'han de tirar al coll, fer 4 bocins i llavors d'aquests corters fer uns certs pilars que serien els pilars d'en Colom. Vergonyosament, i repeteix, vergonyosament, el cap de Joan Colom va estar 299 anys dins una gavi penjada a la porta pintada. 299 anys, 3 segles pràcticament. Això demostra que el poble mallorquí, després de la repressió brutal de l'emperador, Mallorca va pagar 136.000 i pico de lliures de sancions, i les punicions físiques, el poble de Mallorca ja no va aixecar cap. I a partir de les rotes de germanats hi va haver una disminució important de la població, molt ben estudiada per Josep Joan Vidal, que frega a meitat de segle el 40%, el 40% menys de recessió demogràfica, i comença a recuperar-se a la segona meitat del segle XVI. Per tant, quina és la conseqüència? Jo m'agradaria acabar fent 2 reflexions.
Un me deia l'altre dia, una persona a mi meu me deia, quines conclusions podrien treure avui en dia, en la situació d'avui en dia, del que va ser la Germania? Jo crec que n'hi ha moltes, perquè els que estem cada dia més o menys mirant la premsa i veure el que passa, m'han donat compte que és molt difícil, encara avui en dia, que els objectius dels agermanats siguin realitat en aquest país que vivim. Després de 500 anys, això de la justícia social, que pac qui deu, però que és vergonyós, jo ara no vull entrar en coses polítiques perquè no estic aquí per això, però cada qual pot deixar transcórrer la seva imaginació i pensar en els personatges que vulguin, que no paguen i que no són jutjats i que la Fiscalia Espanyola se'n renta les mans. Bé, doncs, tot això, aquesta situació, aquest programa agermanat, té molta vigència avui en dia. Però jo no voldria ser pessimista, però com que ja tinc els meus anys, així com veig actualment la situació política, crec que seria difícil, però no hem de perdre l'esperança. Jo crec que hem de cercar el missatge positiu d'aquesta gent. El missatge positiu era una política que tothom pagui segons el que deu, que tothom tingui segons el que se mereix, que tothom tingui les mateixes oportunitats. Tothom. Que per drets de bressol, ni de privilegis, ni d'històries, un deixi de pagar i l'altre tingui un dret de... Per tant, això a mi a vegades m'emociona pensar que fa 500 anys, els meus repadrins de fa 500 anys tenien aquestes idees molt importants per mi. Bé, tot això, què va passar? La conseqüència va ser el que podíem esperar d'un mal govern i d'un mal emperador i d'una mà pèssima política monàrquica. El bandolerisme. El segle XVII, com sabeu, és caracteritzat a Mallorca per bandolerisme. Moltíssim de marginats d'escot social s'hagueren de refugiar per les muntanyes o servir en els interessos partidistes dels grans clans senyorials. Bueno, Guillem, moltíssimes gràcies per haver vengut avui fins a Inca per presentar-nos el teu llibre. Des d'Inca donar-te les gràcies infinites per donar-nos part del teu coneixement i per fer-nos arribar a la nostra ciutat el que va ser les Germanies, el cement forà i també els episodis de 1391. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Toni, per la teva bona disposició a venir a presentar aquesta xerrada que han tingut i aquesta presentació del llibre. Per mi ha estat un plaer poder venir aquí, perquè poder parlar d'aquestes coses sapiguent que és un tema tan important, tan incident dins el cos social mallorquí com va ser la Germania, poder-ne parlar avui aquí amb vosaltres i amb tu, Toni, per mi realment ha estat un plaer. Per tant, jo vos dono les gràcies a vosaltres per haver-me permès fer aquesta xerrada. Moltes gràcies. En 1512, l'acord amb el rei Ferran, Pau Casanovas hi era. Sí. Era un dels ambaixadors que eren allà. Sí. Setembre de 1521, coses que estan un poc dubtoses. Pau Casanovas, instador de Parc Forano, Moranta, instador de ciutat. Al cap d'un mes sorgeix en Colom com a instador de ciutat sense que hi hagi documentació, sense que se sàpiga documentació sobre... Bé, estic d'acord que els dos grans personatges són en Crespí i en Colom, però jo sempre vindic en Pau Casanovas. Pau Casanovas és gran desconegut dels instadors de la Germania. I era un home que era d'Inca, va ser instador d'Inca, aquests càrrecs que ja se tenien en compte, va ser batlle d'Inca, va ser conseller d'Inca en el Gran i General Consell. Aleshores, jo vull vindicar una miqueta la figura d'en Pau Casanovas aquest any, precisament, que vindicant les Germanies. I penso que fa falta documentació, com en tot, ha desaparegut documentació, però penso que se'l pot vindicar en tot el dret i de lo gran que era aquesta figura. De fet, hi ha dos intents d'arribar a un acord amb Carles I, per una banda en Pau Casanovas, en els consellers que se'n van fins a l'acord a Valladolid i que
el rei ni els vol rebre i els se carrega. Carrega en Tomàs de Llumalló i en Casanovas, que ja queden allà, i la resta arriben en el castell de Bellver, a la torre dels ambaixadors, i allà els maten, precisament té el nom dels ambaixadors per això. I després també en Venteol, quan va entregar les claus, també torna com que ha topat. Sí. Aleshores, crec que dins d'aquests anys de 500, ja que som a Inca, i això no perquè surti, jo no t'ho dic perquè surti, sinó perquè crec que és la nostra reivindicació com inquers, i que jo la vindic i que la faig extensiva a tots aquells actes que vaig i que... No una cometa després de la teu, tu has acabat, però tu que ets historiador, i tu que vas per l'arxiu, jo no hi vaig. Jo me limito a cercar a investigar per la xarxa. No he anat a l'arxiu. Ara, per exemple, he trobat una sèrie de punts de l'arxiu del Reina de Mallorca que parla d'en Pau Casanova i tot el que va succeir amb un document. Mirau, obriu un camp, intentau que en Pau sigui més vindicat. I disculpa, que he fet aquesta defensa brandada d'en Pau Casanovas. No, jo crec que has fet molt bé, en Pau Casanovas, clar. Jo te puc dir una cosa, i és que jo crec que he comentat abans que jo quan vaig fer la meva tesina de llicenciatura, el títol era el sindicat de la part forana en vespres de la Germania. Per això jo tenia un prestatge i no havia tornat a mirar, perquè era de l'any 1986. I ara que ha vingut tot això, he tornat a mirar. I veig que hi ha documents que se refereixen en Pau Casanovas. I s'hi refereixen arran de l'ambaixada que va fer el rei. I no sé per quines 500 va tenir problemes llavors en el sindicat. I el sindicat i en Pau Casanovas se va organitzar en un plet. Però jo voldria fer una precisió. Els consellers, els membres que constituïen el sindicat eren gent de la mà major. I no és la primera vegada que se documenta que síndics, membres d'aquest sindicat o inclús clavaris, han estat perseguits per entendre que són uns traïdors per part de les masses alçades. Per tant... Pau va ser perseguit també, no? Després de s'anada a la cort, va ser perseguit. Vaig tenir aquests documents. El que passa és que això s'ha d'estudiar en serenor i en temps, saps? Perquè aquests documents no te diuen les coses com a tu t'agradaria que els diguessin. Tu els has d'interpretar. Però sí, efectivament, això és un registre que jo t'he fotocopiat i durant una sèrie d'anys, perquè això coetja 3 o 4 anys després de 1512, en Pau Casanovas té un problema amb el sindicat. Però la meva conclusió... I també un detall que ara me ve al cap és que hi ha un moment que alguns dels síndics diuen que en Pau Casanovas vengué a usurpar-se, diríem, aquesta ambaixada, com si fos... Clar, això diu a favor d'en Pau Casanovas, perquè això vol dir que ell tenia interès i donava la cara per anar al rei i mirar de solucionar el tema. Però jo ara no vos puc dir res més, jo ho tinc, no és molt, és aquest ple, però jo haver d'esbrinar una miqueta més el que no està escrit, per fer una cosa un poc... I a més que la història l'escriuen els guanyadors. Exacte. Perquè ho hem de tenir en compte. Exactament, sí. Tenim? Una pregunta. Jo li volia fer una pregunta, i és que, sobretot, com a expert, com a mínim que no soc a una gran part i molt important de la nostra història, i un poc en la línia de la reflexió final que estàveu fent, jo me demano, quina opinió teniu, si tenim en compte que això fa 500 anys, però si anem més en fora, on ha quedat aquesta paidella grega de la justícia, no? De som ocult, de som honest, de la moral. Però és que amb tots aquests anys que han passat, i sobretot ara parlant concretament d'aquests 500 anys, sovint, i salvant distàncies i actualitzant-se,
història pareix que tendeix a repetir-se, no? I pareix que si llavors podrien com a mínim tenir l'argument que la gent tenia dificultats per arribar als coneixements, sobretot en aquella època, que tenia moltes dificultats per arribar a la cultura i arribar a les fonts reals, avui en dia pareix que quan més fàcil, quan més facilitats té la societat d'arribar a la informació, menys informada o més desinformada, segons com ho vulguem mirar, i menys interessada en tenir una informació realista i, per tant, d'avançar, i sobretot avançar damunt dels errors comesos, d'avançar damunt d'aquella història que tant ens ha mostrat i que, com dèieu, fa 500 anys ja se parlava de justícia social, de solidaritat, de cooperació, de bé comú, de status quo, i avui en dia, amb totes les facilitats d'aprendre, amb tota la història que tenim a darrere i amb la facilitat d'adquirir coneixement que tenim, pareix que no volem avançar. Quin pronòstic fas? Bé, el pronòstic no és molt positiu, però jo intentaré respondre d'una manera breu i el més clara que pugui. Un tema que jo he obviat quan he parlat és que tant durant l'alçament forà com a la Germania hi havia un sentiment de sobirania de la terra que vivien, perquè molts tenien parents que havien mort defensant Silla. I per això les autoritats illenques, quan volien enutjar l'emperador o el rei contra revoltosos, sempre acusaven que volien lliurar Silla al rei de França o en Estuc Barbarossa, etc. Què significa això? Això significa que la societat d'aquell temps tenia una consciència de tenir una sobirania damunt el territori i el sòl que vivien. Tot això s'hauria de madurar un poc més intel·lectualment, perquè això deu tenir també unes connotacions que ara jo no tinc temps ni ho tinc clar com explicar-ho, no? Avui en dia què passa? Home, jo crec que avui en dia la gent està més controlada que mai. Això és una opinió personal. Els mitjans de comunicació, a poc han anat controlant la societat d'una manera tal que l'estan fermant de mans i peus cada vegada més. Jo només posaré un exemple i no vull entrar més en aquest tema, però jo és que l'altre dia ho vaig veure i vaig pensar, parell mentida. Resulta que un rapero que diuen que el rei emèrit és un lladre, el foten a la presó i el rei emèrit, que ha robat no sabem fins a on, no el volen investigar. Bé, doncs, si tenim aquest exemple de les autoritats i de la justícia, pots imaginar que està igual o pitjor que fa 500 anys. Per tant, el meu pronòstic, jo no m'atrevesc a fer cap pronòstic. L'únic que veig és que mentre la societat estigui tan lligada i tan fermada, sigui per les crisis econòmiques. La gent avui en dia pareix que ha de demanar per sobreviure i això t'apoqueix, te fa covard, te fa tenir por d'aquells que tenen el poder. I això és la societat que estan vivint en aquests moments. Però en aquell temps això no era d'aquesta manera. Si la revolta forana va durar 3 anys és perquè els foranos amb les seves armes podien controlar la ciutat i la illa. I si els agermanats arribaren fins al final amb les seves armes és perquè pensaven que si ho aconseguien, ells serien els amos en el seu programa de Silla. Però això no existeix avui. Aquests valors han desaparegut completament. I com que han desaparegut, la gent està, com te deia, totalment controlada. Per mitjans de comunicació, te diuen ara prohibit, ara ha d'anar a 80, ara ha d'anar a 60, i mos hem anat convertint, potser havia de ser d'aquesta manera, jo això no ho sé, jo ara no vull fer aquest tipus de discurs. Però jo el que crec és que això empoqueix la capacitat vindicatòria d'una societat, d'una banda, i d'altra, els valors que se tenien, els valors, diríem, de caire moral, que se tenien un temps, perquè si estudiant les germanies o l'alçament forà alguna revolta d'aquestes, te'n dones compte que hi havia uns valors que havien desaparegut. Per exemple, jo he llegit que si a tu te deien Cogús, un poble que era banyut, tu havies de defensar el teu honor en l'espàs en mà. O te treien del poble, si no ho feies. Havia tota una... Bé, ara he posat aquest exemple, però en posa d'altre, no? Per exemple, els germanats juraven fidelitat salvant totes les seves forces a l'Església Catòlica. Això era una cosa protocolària que s'havia de fer, però molts de germanats deien que mentre no matessin tots els capellans i frares i bisbes i no els degollessin, no aconseguiríem la pau pública. Vivim en un món que jo, personalment, crec que és molt difícil tenir fe en els valors positius
Però jo no vull fer un discurs negatiu, Jo estic parlant de Xeramania i vull donar un to positiu, esperançador. Però la realitat també és la realitat que tenim. I és molt mal de contestar això que me demanes. Jo he dit el que crec que havia de dir en aquests moments. Si Antoni potser ho pot complementar. D'això estic totalment d'acord amb en Guillem. Jo no sé si està millor o pitjor ara mateix. El que sí que voldria és afegir una cosa, que no sé si ho saps o no. En Mateu Morro, una jornada d'estudis locals que se va fer a Inca, va localitzar la casa o les cases de Rafal Garcés, que actualment són propietat de l'amo de Can Coric. O sigui que té un escrit, si el cercam per internet, una jornada del Fedor de Presanys, ell afirma que allò són les cases de Rafal Garcés. Evidentment, la possessió aquesta, la finca, és un tros de Rafal Garcés de Caltencs, perquè m'imagino que Rafal Garcés devia ser molt més gran, i se referia també a una zona de finca. I de qualque cosa podrien dir a l'Ajuntament que fes per rememorar aquesta famosa batalla dels Germanats? Sí. A més, dues batalles allà mateix. Sí, perquè... Això coincidia amb el camí que anava d'Alcudi, de Sineu, cap a Sencelles i cap a Ciutat. Sobre real. I aposta allà s'ajuntava... No sé per què seria, però seria interessant que un investigador intentés donar alguna explicació racional, però en aquell lloc, com tu dius, hi va haver la batalla de forans contra les tropes imperials enviades per Alfons el Magnànim i llavors hi va haver una batalla allà mateix. És curiós, això. La definitiva És curiós, però... allà mateix. No sé si seria un punt estratègic, sortint de ciutat, hòstia, no ho sé, la veritat. Un pla que devia anar bé pintura per col·locar les tropes... I no ho sabem. Sí que és un punt així.